Comencem a gravar. Tot teu, Carles Vicente. Gràcies a tothom per assistir. Bon dia a tothom, a totes i tots. El primer que voldria començar és agrair, en aquest cas, el suport donat a l'eina que va ficar en funcionament la Unió de Pagesos, que és Pagesia a Casa. I agrair perquè ha sigut una eina usada pels consumidors, per la societat en si i molt esperada. Aquesta eina encara és vigent. Aquesta eina és molt útil per la pagesia i més en el context que estem vivint un cop més amb un segon confinament i segurament amb portes poder d'un tercer. En la qual tots sabem que la pagesia és un sector essencial. Nosaltres això ens fa ser molt responsables i, òbviament, com no pot ser d'altre, ens ha fet reaccionar en com fer arribar els aliments el màxim a la societat, al consumidor, aliments de qualitat, de proximitat, frescos. En definitiva, també ha sigut un revulsiu. Dintre de les desgràcies s'han de buscar la part positiva, en la qual, aquí el que demanem avui i voldríem demanar, explicar una mica millor el que és aquesta eina, que és molt senzilla, però fica en contacte el que és el productor amb el consumidor. I a partir d'aquí, com veureu, ja l'anem desenvolupant i veureu que és molt senzilla. Però sí que aquí voldríem fer una crida a que el consumidor aquestes festes, en portes a les festes, aprofiti aquesta eina que és vigent, que encara és útil i pot ser molt útil per acostar aquests productes de proximitat al consumidor i que pugui ajudar en aquests moments que també està passant a la pagesia com tota la societat, però que hi ha dificultats en circuits curts, com pot ser la restauració, el canal Horeca, on moltes explotacions agràries estan enfocades la seva línia de comercialització cap aquí amb dificultats, en la qual això fos molt interessant aprofitar-ho i usar-la tant com sigui possible per part del consumidor. Bé, jo, si voleu visitar una mica, perquè donem un cop d'ull al que és el portal Pagesia a Casa, li demanaria a la Maria que, si vol compartir pantalla, poguéssim veure-ho. Bé, endavant, Maria. Vull, que tinc el vídeo desactivat. S'havia connectat, eh? D'acord. Em sembla que... Sí, la tenim aquí. Aquest és el portal Pagesia a Casa. Com veieu, és una eina molt senzilla on té un buscador de productes, hi ha 5 categories de productes. És senzill, l'únic que fa és, òbviament, ens va filtrant per comarques, per proximitat i, òbviament, per productes. Tothom sap que els cítrics són de l'Ebre, no? El qual serà el més pròxim que puguem, però l'Ebre és on farem els cítrics. Bé, en aquestes obvietats i aquesta senzillesa de web, el que sí que hem intentat és que hi hagi una manera de trobar els productors. Tenim una amalgama de 400 productors amb infinitat de productes frescos, elaborats, i aquí sí que és tan senzilla com que nosaltres també que fiquem en contacte el consumidor amb el productor. Bé, nosaltres, dintre de la senzillesa i havent vist l'acceptació que hem tingut des de la societat i el consumidor, nosaltres el que hem fet ha sigut desenvolupar o intentar desenvolupar aquesta eina. I aquí me n'aniria una mica... Bé, gràcies, Maria. Ja passem una mica. Aquí me n'aniria a lo que aquesta crida és molt específica per a aquesta campanya de festes. Penseu, i aquí volem anunciar-ho, ja ho hem dit reiteradament, nosaltres, al veure que hi havia aquesta demanda per part de la societat, vam creure que aquesta eina s'havia de desenvolupar i s'havia de fer molt més eficient i sostenible, perquè està molt bé ficar d'acord el pagès amb el consumidor, però després hem de veure com arribem amb els productes a les seves cases. I cadascú de nosaltres, individualment, era un problema i era un repte. En la qual, aquí jo ja puc anunciar un cop més, perquè ja està anunciat un acord amb el grup SOM amb un projecte, diguem, d'integració de pagesia a casa
dintre del projecte Arrels. El projecte Arrels és un projecte que ja està bàsicament treballant-se des de fa molt temps i que sortirà a partir, es preveu que surti a partir del primer trimestre del 2021. En el qual aquí farem una integració de pagesia a casa en aquest projecte. Un projecte de mercats de pagès virtuals on se podrà adquirir productes frescos i de proximitat, on, òbviament, amb una forma sostenible podran ser portats a casa i en el qual és un projecte que la Unió de Pagesos hi ha apostat per la seva connotació social. Som reconegut arreu de Catalunya, en el qual nosaltres estem també molt contents i agraïts de poder formar part d'aquest projecte i estar integrats aquí. En el qual la crida va més perquè sigui usada pagesia a casa durant aquestes festes de Nadal, perquè la maquinària a vegades no ha pogut estar totalment preparada del nou projecte, però bé, utilitzem pagesia a casa i després, si tot va bé, que així ho esperem i desitgem, podrem continuar gaudint d'aquests productes de proximitat en aquest projecte Arrels que pagesia a casa formarà part i estarà integrat. Si teniu alguna pregunta, dubte que es pugui aclarir. No? Recordar-vos també que Pagesia a Casa té... mira, un moment. La Núria Sirvent, de Lleida Televisió, pregunta quina acceptació ha tingut fins ara al web. És el que ara anava a comentar jo, justament. Però t'ho deixo. No, comenta-ho, si vols, Maria. No, simplement les xifres que tenim ara mateix de Pagesia a Casa és que comptem amb més de 400 productors de tot Catalunya i tenim una borsa de consumidors de més de 4.000 persones. És a dir, hi ha més de 4.000 persones que han efectuat a dia d'avui comandes en aquesta bossa de 400 productors de més de 400 productors que té avui en dia pagesiacasa.cat, és l'adreça web. Bé, aquí crec que no t'ho podrem donar aquesta xifra perquè aquesta xifra no la tenim. No te la puc donar ara, però si vols que te la consulti, Núria, puc fer un filtratge i t'ho passo per correu. Aquí parles de consumidors. Si parles de participació de productors, també podem intentar dir-te de quines zones de Catalunya estan, en aquest cas, gaudint o aprofitant aquesta eina d'Unió de Pagès. També podem fer això. I exactament, i farem el mateix amb quants de Tarragona. D'acord. En el comunicat miraré d'actualitzar-lo amb les dades territorials, diguéssim. Bé, tipus de productes. Nosaltres també val a dir que és una eina tan senzilla i donem la informació que puguem, però és una eina tan senzilla com que fiqui d'acord el productor amb el consumidor, en la qual nosaltres no tenim cap més participació del tracte i és amb dues parts, productor i consumidor. Nosaltres podem visualitzar entrades, han fet enquestes internes als nostres productors, en la qual els desxifrarem aquestes dades que es puguem donar, però que nosaltres no visualitzem en cap moment quines són les transaccions que es fan i quines són les operacions. Però bé, tenim els inputs, òbviament, a l'hora de fer. Han fet enquestes tant als productors com als consumidors i els inputs que ens han arribat, òbviament, són positius. Per això, diguem, aquest intent d'Unió de Pagesos de formar part, d'integrar-se en aquest nou projecte, que és Arrels. Per tot això, us intentarem donar tota la informació que tinguem, però ja us dic que no serà, perquè nosaltres no formem part de l'operació en si, sinó l'únic que fem és cedir la nostra eina i de caràcter gratuït, no pot ser d'altre, en el sector. La Núria Sirvent, Carles, pregunta si sabem quantificar les pèrdues pel sector agroalimentari lleidatà amb el tancament del canal Horeca. Bé, les pèrdues
És complicat perquè les xifres són complexes. S'ha fet diverses crides, s'ha habilitat ajuts pels productors que veneien en els canals Horeca. No és la majoria del sector agrari i menys de Lleida, però sí que és important per l'explotació que ho fa. Quantificar això, nosaltres sí que tenim els inputs rebuts des d'Agricultura, que no massa explotacions s'han pogut acollir als ajuts, per dir-ho així, que hi havia justament pel canal Horeca. La pregunta, si me la feu, me la faré jo mateix. Per què no ha sigut utilitzat els ajuts d'Agricultura? Bé, potser perquè eren molt complexes, potser perquè el tema de facturació a vegades és complicat. En definitiva, no s'hi han acollit. No vol dir que no hi hagi hagut gent que s'hi hagi acollit. Hi ha hagut una crida important, que això sí que ha sigut usat, en aquest cas, per aquestes explotacions que estaven enfocades al canal Horeca, que era aquesta partida que encara és vigent, que era retirar aliments a través del banc d'aliments. Que hi havia una partida pressupostària que el Departament d'Agricultura havia ficat diners, en la qual un productor, si tenia problemes per vendre el seu producte, podia oferir el seu producte al banc dels aliments. Això s'ha usat. Això ens consta que ha anat sent usat. No s'ha exhaurit la partida pressupostària, però pensem que també és només aquesta part que no han pogut destinar al canal Horeca. Vull dir que tothom, la pagesia, si exclusivament en una línia, normalment no hi és. Sempre té algunes opcions més. En la qual, quantificar això no ho podem quantificar en aquest moment, però sí que hi ha hagut les línies i una mica els inputs que ens arriben són aquests. A tot això se continuarà habilitant. Ens costa per part d'Agricultura el que és la retirada a través dels bancs dels aliments, que per desgràcia va lligat un drama amb un altre. Alguna pregunta més? Previsió de vendes que hi ha per festes. Ens agradaria que la previsió fos molt alta, però bé, l'acollida de pagesia a casa va ser molt positiva a l'inici del primer confinament. Ara, el confinament potser no és tan, ens alegrem, que no sigui tan estricte com el primer. La gent pot sortir, pot gaudir de les botigues del seu municipi, de la seva ciutat, amb la qual això també és important. Veiem quina serà l'expectativa, però nosaltres hem pensat que fora bo fer-ho públic i fora bo fer aquesta crida d'agraïment als que han usat l'eina i també d'agraïments pel qui la vulguin seguir utilitzant i tornar a utilitzar. I és una fórmula per a rebre, per a poder obtindre productes de proximitat de molta qualitat i a uns preus raonables en aquestes llars. I, òbviament, d'ajudar en aquest sector primari, que és essencial, que fem aliments, però que a vegades se despista. El mercat ens maltracta, és una manera d'agrair, en aquest cas, al sector la seva feina. També et pregunten, Carles, que expliquis una miqueta millor en què consisteix el projecte Arrels, el mercat Arrels. Bé, el projecte Arrels, com he dit, és un acord d'integració de pagesia a casa en Arrels. El grup SOM és un grup editorial cooperatiu de Catalunya, reconegut i conegut per tots, on, vista la problemàtica, ha volgut o pretén fer una edició d'una revista publicada justament que vagi en aquesta línia dels productes de proximitat, una mica de les entranyes. Per això es diu Arrels. Arrels és tornar en si en els orígens. I els orígens, òbviament, nosaltres formem part dels orígens, que és allí on es produeixen aquests aliments. Desconeguts per molta part de la societat, la temporalitat, la diferenciació del país, que podem estar fent gairebé unes fruites o unes verdures tropicals i, en canvi, tenim unes zones realment de fred i muntanyoses. En la qual aquesta diversitat, Arrels, el que busca és donar a conèixer tot això a través de la seva publicació i acabar
poder gaudir, que la societat pugui gaudir d'aquests mercats de pagès que tots tenim i recordem. Jo, quan érem més petits, recordem que els pagesos anaven a vendre a ciutat o a poble, anaven a vendre un cop a la setmana, 2 cops a la setmana, i feien plaça de mercat i oferien els seus productes. Això avui en dia, logísticament, es pot fer. Hi ha una llei molt antiga que ho permet fer, però molts dels municipis s'han oblidat. També val recordar que hem tingut dificultats en municipis que el primer que han volgut ha sigut tancar els mercats, perquè era podia ser un possible foco de contagi. Bé, nosaltres ens hi hem oposat, no ho entenem a raó. Som una forma més de comercialitzar i aliments que són essencials, en el qual hi ha un desajust dins de la societat, sigui per la modernitat, sigui perquè ja han oblidat unes certes coses. Arrels el que pretén és recuperar aquests mercats de pagès, òbviament que siguin virtuals, que es pugui entrar i fer comanda setmanal en aquell mercat i gaudir d'aquells productes més pròxims de temporada. Té aquesta part i després també evolucionarà una altra part de productes més transformats que també, òbviament, venen dels orígens i venen de les arrels. Amb les tecnologies d'avui que hi són i el mercat de llavors, del record, pots fer aquesta fusió dels temps i acabar fent aquest producte i que arribi i gaudeixi de totes les llars. Serà un canal més que tenim per comercialitzar. Entenem que hi ha moltes explotacions a Catalunya que en poden gaudir, però sobretot el que entenem és que hi haurà moltes llars a Catalunya que podran acabar trobant aquests productes que a vegades difícilment podem accedir en el mercat. I que tothom sap que a vegades el mercat, quan parlem del mercat, parlem de tota la fórmula de distribució que tenim, no diré maltractar, però no tracta degudament el que és la pagesia i el que és aquest producte fresc i de proximitat. En el qual entenem que és un canal més i que també ha de servir perquè la resta de canals de distribució reconeguin el pagès, reconeguin el que és pròxim, el que és de temporada i tornem una mica als orígens tots, que això forma part i és positiu. Molt bé. Alguna altra intervenció? Sembla que no. Si algú està escrivint pel xat, em sembla que no. D'acord. Bé, doncs donaríem per acabada la roda de premsa aquí. Us recordo que rebreu el comunicat. Ja intentaré actualitzar-lo ara amb les dades territorials i el contacte també del Carles Vicente per si necessiteu algun aclariment. I estem a disposar. Jo us agraïm la vostra assistència i, òbviament, com el president, una forta abraçada i que passeu les millors festes possibles. Gràcies. Molt bé. Gràcies a tothom per la vostra assistència. Fins la propera. Adéu-siau.